L'incendi que el 2012 va arrasar una gran extensió dels boscos de l'Alt Empordà en molt poc temps va suposar un toc d'alerta a les administracions de comarques gironines, sobretot quan es van adonar que s'havien hagut de destinar més efectius en protegir llocs habitats i persones que no pas a la pròpia extinció de l'incendi. La possibilitat de que hi hagi un foc en un municipi ha de formar part de l'agenda dels equips de govern i dels propis, eh, propis alcaldes. Aquesta situació va motivar a modificar la legislació vigent per obligar els ajuntaments a tenir un pla de delimitació i vetllar perquè es compleixi. Estem, estem fent una prova pilot directament a nosaltres per saber on tenem, on som, on tenem, com ho hem de fer, una mica depèn de l'orografia del, del, del territori. Les característiques de la demarcació, però, en municipis petits, han obligat a una col·laboració entre la Generalitat, la Diputació, els Consells Comarcals i els propis ajuntaments. 80-90% dels municipis de les comarques de Girona són petits. Necessitem recursos, necessitem ajuda. I per això s'ha fet tot aquest entramat d'administracions per poder treballar amb bé doncs, dels ajuntaments. La intenció és que en acabar aquest any tots els municipis de la demarcació i en especial els que tenen més risc d'incendi tinguin fixat sobre el mapa el tallafocs i franges de protecció contra incendis. A partir d'aquí, els ajuntaments hauran d'instar els propietaris de terrenys a disposar d'una franja. Bueno, això no neguem que és un repte, perquè, per exemple, si ens situem en l'àmbit de Costa Brava, hi ha molta titularitat de persones d'altres de... països, a vegades no hi ha comunitats de propietaris constituïdes i creiem que en el futur serà un repte que haurem de saber superar. De moment ja hi ha set poblacions amb plans aprovats. Per llei, les franges exteriors de protecció han de fer 25 metres d'amplada.